Oli, avui us vinc a ensenyar tot això que tinc per aquí al darrere, que és ni més ni menys el meu haul de compres i regals de Sant Jordi. Com sabeu, per Sant Jordi hi ha un 10% de descompte i jo feia molt de temps que tenia cosetes acumulades per comprar, sobretot perquè m'he passat tot el mes de març i mig abril dient no compris, Rin, no compris, que el 10% de descompte val molt, molt la pena. I que penseu, si alguna cosa us val 10 euros, us farà €1 de descompte. O sigui, et passa d'altre 9 euros. Jo em vaig estalviar molts diners amb aquesta compra i ara us ho vinc a ensenyar tot, ja tant manga com llibres. I començarem per tot el que és manga. Aquesta és la meva muntanya de mangas que m'he comprat per Sant Jordi. Hi ha una mica de totes les editorials. Jo ho he agrupat, si no vaig equivocada, per editorials, efectivament. Llavors tenim per començar el número 5 de My Androgynous Boyfriend, aquesta sèrie que m'encanta, que és de Planeta, i aquest és el 5è i últim volum, que per cert ja m'he llegit, i m'encanta com acaba. Us la recomano moltíssim, aquesta sèrie. Curteta, lleugereta, romans, però també té una mica com de slice of life, per tant, si us agrada aquest tipus de manga, molt, molt recomanat. A més, és curtet i el dibuix és molt, molt maco. D'Arechi només tenim el número 12 de Nina del Reino de les Estrelles, una sèrie que m'encanta, que us recomano, un josei de fantasia, que a més teniu l'anime. Si no us atreveu encara a donar-li el pas al manga, teniu l'anime, tot i que us recomano el manga perquè hi ha panells preciosos. De Milky tenim diverses cosetes. Per una banda tenim el volum 14 de Tale of the Witch Hat, que encara que és un manga que m'encanta, jo no sé quan fa temps que va sortir això, però no m'ho vaig comprar al seu moment i ja era hora, i de fet no l'he llegit, però crec que serà una de les meves pròximes lectures. La cosa aquesta del títol superllarg, també sabeu que m'està encantant, així que havia sortit volum 9 i no podia deixar-lo escapar. Un altre amb la que em poso al dia, que a més aquest ja els he llegit, és el de Enamoraos Falsos Ángeles, que aquest de fet el vaig començar per un vídeo que vaig fer aquí a YouTube de primeres impressions. Em va encantar, encara que no esperava que m'encantés, i estic enganxadíssima. I aquests dos volums m'han meravellat. Vull dir, jo diria que juntament amb La nobleza de les flores i un parell que són de Distrito són de les meves històries de romans preferides actualment. I efectivament tenim el volum 13 de La nobleza de les flores, que també tinc moltíssimes ganes de llegir, que venia amb el puntet aquest de llibre. Odio profundament aquestes edicions que fa Milky Way, perquè són sèries que m'encanten i que m'encantaria tenir amb l'edició aquesta més gran, sobretot perquè em sembla preciós el dibuix de les dues i m'agradaria poder-lo apreciar amb més gran. Encara que és veritat que això fa que siguin 50 cèntims més barats aquestes edicions que aquestes. De Norma tenim el volum 14 de Bright Stories, una sèrie que, és que us n'haig de parlar d'aquesta sèrie. Sé que ho dic a moltes, però és que si només amb això ja no dieu, uau, jo vull fer-me aquesta sèrie, jo no hi ha res que us pugui dir que us la compreu. Però, de les meves sèries preferides ever, acabo de veure que, uau, això... Què és aquest preu? Bueno, el manga se'ns en va de les mans. Veieu? Per això s'ha d'aprofitar el 10% de descompte, perquè aquest volum m'ha costat 9 euros en comptes de 10. Però feia bastant temps que havia sortit aquest manga. També surten d'uves a peres, per tant tampoc no tenia cap pressa en comprar-me'l, així que vaig aprofitar. Una sèrie que és que ja me la compro per acabar-la, perquè queden superpocs volums. Crec que us he dit bastant, sobretot per TikTok, que a mi aquesta sèrie actualment ja és com ni fu ni fa. És el 28 i el 29 de Jujutsu Kaisen en català. De veritat, és perquè em sembla que són 31 o 32 volums i l'acabaré, però és que de veritat aquesta sèrie l'estic llegint bastant en diagonal. Fa molt de temps que no m'entero del que passa, només vull saber com acaba. Em sembla que a més diuen que acaba fatal, però ja és com per tenir-la completa. És l'única sèrie així que han tret de part de Sakura, que de Norma, que m'interessa mínimament en català. A mi al principi m'agradava bastant Jujutsu Kaisen. Penso que l'anime, igual que em passa amb Guardians de la Nit, li fa un favor extraordinari a aquesta sèrie i al seu dibuix. No he vist la nova temporada perquè em fa bastanta mandra, perquè a mi la nova temporada ja és la part com que ha començat a fer baixada de la sèrie, així que, no sé, potser en algun moment ho veig perquè l'animació, ja dic, li fa un favor a la sèrie. Seguint amb el manga en català, tenim les 3 novetats de Catway. A Druk Catway m'agraden molt les edicions, m'agraden els extras que et donen si ho compres a la seva botiga. Jo vaig anar a la parada de Continuarà directament a comprar-los. M'encanta sobretot perquè porten coses curtetes però superinteressants, superdiferents. Vull dir, tant de bo, compreu moltíssima Catway, de veritat, que ens hi vegi molt bé i ens segueixin portant cosetes d'aquestes. Per banda tenim el volum únic que van anunciar quan vam anar allà a Ona Llibres, el de Mandala de Foc, de Chie Shimamoto, que és un volum únic, que és aquest. L'edició és molt xula, li tinc ganes, a veure què tal. I la continuació de les altres dues sèries que tenen ells, que m'encanten, que és la de La bruixa del castell d'Escars, aquesta portada. Quina portada. I Cap i Cua 2, que crec que ja us vaig dir que el primer em va sorprendre. Oh!
la primera pàgina és a color, no sé on estan les targetes, deuen estar guardades por ahí ara mateix, però hi havia les targetetes amb les portades. Aquest no té pàgines a color, però també tinc moltíssimes ganes de llegir-me aquests dos. Per últim tenim Distrito. Ja us vaig dir, m'agrada molt Mitsuru Adachi, per tant vaig aprofitar que aquests volums també són cars, em pots posar-me al dia amb Cross Game, que tenim el 5 i el 4 i el 5, i el volum únic aquest que han tret de Boken Shonen, que no me l'he llegit encara, però que és un sol volumet, i doncs aquí el tenim també. D'aquest, el 4 me'l vaig llegir, el tren, el de Cross Game, m'agrada, és que segueix la línia, vull dir, ja us en vaig parlar, si algun dia potser, segurament us faré un vídeo quan estigui sencera. I després també manga en català, no sé per què tampoc no l'havia comprat. Bueno, sí, perquè com us he dit, m'he estat mesos, setmanes esperant que fos a Sant Jordi per comprar totes aquestes coses amb descompte, perquè una ha d'aprofitar. Pues el volum 14 de Windbreaker en català, també li tinc moltíssimes ganes perquè està un punt molt, molt interessant. I una altra sèrie, és que tot el que he comprat, de veritat, m'he fixat que tot el que he comprat de manga són sèries que m'agraden molt, vull dir, m'he ficat bastant al dia, però també he prioritzat molt les sèries que m'agraden, més que altres coses que no és que no m'agraden perquè si no no tindria col·lecció ni la continuaria, però sinó que simplement m'agraden menys, ¿vale? El volumet 6 de Mi amor por llamada de Stanley 1999 de Distrito, que aquí ja estem en un punt en què jo no sé què passa, per tant tinc moltes ganes de veure com avança la relació d'ells dos. Una cosa que no és ni un llibre, que no ho he comprat, sinó que és un regal del Richie. Aquí tenim les seves xarxes, és un noi que té una imaginació que a mi em sembla desbordant, en què pues, escriu relats de tot tipus, i ha creat això que em fa molta il·lusió i em sembla una idea molt, molt guai, que és el meu famós àlbum d'adhesius, que és, bàsicament, doncs, tots aquests stickers enganxines que tens per casa, que no saps què fer-ne perquè et sap greu tirar-los, però els tens guardats en una caixa, doncs, ella ha fet un àlbum perquè els puguis enganxar. Vull dir, és un àlbum, tu aquí doncs, fiques els stickers i llavors ho tens tot junt, i a més hi ha una part al principi com de cada zona, o pots ficar de quin artista és cada sticker, vale? Veieu que té doncs, aquí hi ha l'índex de doncs, 24 adhesius petits, mitjans, grans o molts adhesius petits, i 6 reptes divertits que estan aquí al final de tot, a veure, on doncs, enganxa un adhesiu del qual no en saps l'artista, enganxa un adhesiu del qual has pagat més d'1 €. Llavors doncs, aquí al final pots fer com el recompte dels reptes que has fet. Em sembla una idea molt guai. Moltíssimes gràcies, Richie, per donar-m'ho. Li va donar a una altra persona perquè jo no ens vam poder veure, bàsicament perquè jo per Sant Jordi vaig treballar com bona pringada, però em sembla una idea molt, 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 molt guai i que faré servir perquè jo soc de les persones que tenen stickers que no sé mai on posar. Anem amb els llibres. Sí. Aquí tenim la meva muntanya de llibres. He de dir que potser feia com 2 o 3 anys que jo el Sant Jordi amb llibres no l'aprofitava gaire, perquè estava en una època en què no llegia, sempre em llegaven llibres, algun llibre sempre ha caigut, no? Però jo era molt de demanar còmics, artbooks, coses així, no? Perquè els llibres és que no estava llegint. Jo portava com 2 o 3 anys que no estava llegint, i aquest any, no sé què em va donar un dia, vaig començar a llegir, sobretot tornant amb el tren, i ara quan torno amb el tren sempre llegeixo, i intento llegir llibres, no mangas. Així, pues que no té res de dolent, no? Jo llegeixo manga, però trobo com que el manga el puc llegir en qualsevol moment, i al final tots aquests mangas que us he ensenyat, amb un parell de setmanes me'ls he folit, i llavors prefereixo com el moment tren sigui el moment llibre. Llavors, què tenim? Aquest és el regal del meu nòvio, de l'Adri, que és aquest de Alas de Estrella, que és de Disney, d'Alison Saft, que publica amb Libros Disney, o sigui, és tal qual de Disney, que no sé si coneixeu la pel·lis de la campaneta, la campanilla, vale? Que surt, pues, és la reina, vale? Aquesta és la reina, i és la seva història de jove. Que jo no soc molt fan dels llibres així en plan de Disney, perquè no acostumen a ser molt bons, algun dia us en parlaré, però és que aquest em van dir que està molt guai, m'agrada molt com tota la història que envolta això, és en plan de, antes de ser una reina, abans de ser una reina, Clarion va ser una jove fada que va tenir que escollir entre el deure i el cor. Bueno, la meva merda, i a més, és que aquesta edició... Jo soc molt fan d'això, jo sé que la gent no li agrada, però jo soc molt fan del rotllo aquest. No amb tots els meus llibres, però és que aquest em sembla preciós, llavors, doncs, li vaig dir a l'Adri una de les opcions, perquè jo li passo una llista, ella em passa una llista, llavors ens regalem, no és obligatori que ens regalem res de la llista en si, però és com idees. L'altra cosa, llavors venen els regals que em van fer els meus pares, la segona part de Exo, en plan com Gossip Girl, que d'acció, que és aquest llibre que m'ha encantat, us en parlaré, no sé si per aquí
o per la plataforma de Shopcourse, que el segon es diu ASAP, és el segon i últim, i que és bàsicament un romanç adolescent en què ell és un idol de K-pop i ella és una estudiant normal i corrent, i bueno, ja us podeu imaginar que, pues, clar, llavors no poden estar junts i tal i qual. Que, per cert, sí, perquè això ho penjo ara aquest diumenge, estic gravant això en dijous, divendres, no sé. No sé quin dia de la setmana estem, exactament. L'acció, l'autora d'aquests llibres i uns altres que us ensenyaré ara, ve a la CatCon. Què és la CatCon? És una convenció que es fa a Vilanova i la Geltrú al cap de setmana del 31 de maig, és a dir, en 3 setmanes, i ve aquesta senyora que estarà fent llibres, estarà fent activitats, estarà fent moltes coses. Entreu a la pàgina web de la CatCon, de la Societat Catalana de Fantasia i Ciència-Ficció, i cotilleu, perquè farà coses molt guais, així que si us agrada això, la noia que es va entregar al mar o el món flotant, que és el que com està ara a tope, us ho recomano. A més, la convenció és molt guai, es fan moltes activitats diferents, us dic, mireu-vos el vídeo, mireu-vos la programació per descobrir més d'aquesta senyora. Després també em va regalar aquest de la Ursula K. Le Guin, Un mag de terramar, que és la novel·la gràfica, o sigui, no és el llibre. I Ursula K. Le Guin sempre m'han dit que m'agradaria molt, sempre tinc diversos llibres, no he entrat mai amb aquesta senyora. Però, mira, potser entrant amb aquest format així, em costa menys, vull dir, no és que em costi llegir, perquè és que jo em llegeixo qualsevol llibre de 500 pàgines en 3-4 dies, i si en té 1000 també me'l llegeixo, però amb aquesta senyora com que no he acabat, no he entrat mai, no he hagut mai cap llibre que digui, va, doncs potser amb aquesta edició que em sembla xulíssima, de tapa dura, d'Indòmita, pues sí que entro amb Ursula K. Le Guin, i llavors pues, una autora més de la que estic enamorada, com per exemple amb Robin Hood. Jo, aquest llibre, tinc l'edició vella, l'aprendiz de sessió, em va encantar. I tinc el segon llibre, me l'he llegit? No, perquè us dic, durant molt de temps no he llegit. I llavors hi ha aquesta edició nova, que és de Nocturna, que no és una editorial que m'encanti, perquè bueno, hi ha moltes coses que no fa bé, però aquesta edició és preciosa, perquè té il·lustracions i té coses, i a mi una bona il·lustració, un bon marquet, jo crec que podeu haver notat que m'encanta. Llavors, doncs, aquest és el primer. No sé si me'l rellegiré o no, però em faré amb aquesta saga, amb aquesta edició, perquè més que res, el tercer d'aquesta saga i les altres sagues que hi ha d'aquesta senyora d'aquest món ja no estan disponibles amb l'altra edició, així que els comprarem amb aquest. He de dir una cosa, jo, aquests comentaris del senyor Brandon Sanderson és Robin Hood. O sigui, no m'has de vendre a Robin Hood amb un senyor que diu una escriptora genial, que és Brandon Sanderson, que quan aquesta senyora ja era famosa, ja ho era tot. Brandon Sanderson no era ningú, pues no, t'han de ficar el comentariet, de veritat. Robin Hood, si us agrada fantasia, en plan medieval, és meravellosa aquesta persona. I sí, m'acabo de donar una hòstia amb el canto. Llavors, seguim amb acció, perquè pugueu notar que és la meva obsessió. El llibre del que us parlava és El món flotant, que m'ha encantat, vull dir, m'encanta, i m'encanta tota aquesta edició que està traient a l'Stick Books en català, que ho està traient en català i en castellà a la vegada. Doncs és una mica atrasat, perquè això em va arribar com abans d'ahir. El segon llibre i últim d'aquesta duologia de El món flotant, de El dimoni i la lluna, que és el segon llibre, com us dic, i com ficar aquí el segon, que m'ha arribat des de l'Stick Books. Estic molt contenta de que me l'hagin enviat, a l'Stick Books no, a l'Stick Llibres, que me l'hagin enviat. Tinc moltíssimes ganes de llegir-me'l i veure com acaba aquesta història. Estic enamorada d'ells dos i d'aquestes edicions. M'agrada més la portada del primer, però bueno, està molt bé també aquesta, i tota l'edició en general, i que la cosa aquesta sigui en brilli, em fa una fantasia, tot això. I pues me l'han enviat, estic molt contenta, estic molt agraïda. Ja us dic, quan acabi el llibre, que me l'acabaré en no res, aquesta serà la meva següent lectura. M'haig de posar al dia per quan arribi l'acció, tenir-ho tot llegit, així que tinc aquest i el d'Asap per llegir, i ja tindré tot el que ha tret ella aquí al nostre país per llegir, perquè té una altra saga, però em sembla que aquí no s'ha dit. I quan vaig anar a Londres em vaig fer un petit regal de Sant Jordi, que és el de comprar-me aquests llibres, que és l'edició de butxaca, que és el de la noia que es va entregar al mar, l'edició anglesa, que em sembla xulíssima. O sigui, això m'ho he comprat, perquè val no res, vull dir, això val 10 lliures, o sigui, cada un, crec que els dos em van costar com 23 euros amb el canvi, però és preciós, i a més, mira, sí que s'aprecia, veieu això, em sembla xulíssim. Llavors, com que aquesta edició em va semblar molt xula, i jo soc molt de tenir edicions perquè sí, a més angleses, que són baratíssimes, doncs vaig comprar-me-la quan vaig trobar a la llibreria, i per darrere és també així xulíssim. I l'altra és l'edició aquesta d'El món flotant, que és el primer,
que tenim aquesta portadeta amb el brilli-brilli i tot això així. També és molt xula i també el mateix valia. I el que també us puc dir és el que em vaig gastar en manga, perquè vaig comprar-ho tot enorme. O sigui, jo em vaig gastar 150 euros amb 2 cèntims, ¿vale? Però llavors, a veure si em surt de quan va ser el descompte. Vale, em va costar 150 i m'hauria d'haver costat més o menys 167, és a dir, més també 17 euros. És a dir, un dels volums de Cross Game em va sortir gratis. Perquè us feu a la idea de com val la pena esperar-se a Sant Jordi o coses així. Bueno, em sembla que només ho fan per Sant Jordi aquí a Espanya, això. I ja està, aquestes són les meves últimes compretes. Espero que us hagi agradat. En general, jo crec que més o menys per totes les meves xarxes socials us aniré parlant del tot això. No sé, digueu-me què vau comprar vosaltres per Sant Jordi. Vau aprofitar molt, no vau aprofitar molt? Què vau fer per Sant Jordi? A part de si vau estar a Barcelona a patir el pol·len dels arbres. Jo, ja us dic, vaig treballar, per tant vaig fer compretes, vaig estar una mica amb l'Adri, amb altra gent, vaig saludar a personetes que tenia ganes de veure i res més, treballar, malauradament. Encara que potser amb el pol·len que hi havia per Barcelona vaig agrair haver treballat. Això és tot, si us ha agradat, ja sabeu, deixeu un comentari, doneu un like, compartiu, subscriviu-vos, totes aquestes coses m'ajuden molt i ens veiem aviat.